institucions i des de la política. El Parlament ha investit la Judit Bonet, de Junts per Catalunya, presidenta de la Generalitat, malgrat l'allau de crítiques de la resta de partits pel pacte entre Junts per Catalunya i Ciutadans. Avui al Parlament de la Generalitat de Catalunya s'ha celebrat la sessió d'investidura. Judit Bonet Rubio, membre de Junts per Catalunya, ha sortit elegida presidenta amb 68 vots a favor. El partit polític de Ciutadans li ha donat suport i la CUP i Esquerra Republicana, membres de l'oposició, l'han criticat durament. L'han jutjat d'haver-se venut per un grapat de cadires. La presidenta de la Generalitat, Judit Bonet, de Junts per Catalunya, ha parlat en el seu discurs de la importància de tractar qüestions com la igualtat de gènere, el canvi climàtic i ha posat de relleu la necessitat de diàleg i cohesió a Catalunya. Aquest és el primer pas per destensar la crispació que hi ha entre independentistes i antiindependentistes. El diàleg és l'opció i nosaltres sempre hem defensat aquesta via i sempre ho farem. La resta de formacions polítiques ha criticat durament el pacte entre Junts per Catalunya i Ciutadans, titllant-los de traïdors i de poc coherents. Després de la sessió d'investidura, aquesta tarda s'han constituït les comissions del Parlament. Una de territori, una de coneixement i empresa i una de polítiques de joventut.